Hi havia una vegada 4 germans que es deien Jana, Júlia, Tomàs i Miguel. En Blue era el seu gos. Ells vivien a Los Angeles. Estaven a la platja de Santa Mònica, una platja molt gran i cristal·lina, on no hi havia ningú. Al cap de mitja hora d'estar-hi allà, el gos va començar a bordar al costat de les roques. Els germans es van donar compte i van anar a veure què passava. Es van donar compte que hi havia una criatura. Van apartar les roques i van trobar un gat. Van decidir anar cap a casa, però abans van passar pel veterinari. El veterinari els va dir que tot estava correcte, però que la donessin molt de menjar i molta aigua. Després d'això van anar cap a casa, el van rentar i el van tapar amb una manteta i li van posar un nom, Roc. El gat havia superat tots els entrebancs i demostrant la seva valentia. Conte contat, conte acabat.